estructurat com en la sessió de dilluns passat, un primer capítol de recopilació, on també he anat afegint coses que durant aquests dies també he anat trobant, amb la idea de fer aquest balanç de l'última sessió, d'impacte social. I després ja entrarem amb el que era l'objectiu de la sessió d'avui, que és com treballar a partir de les dades obertes i les estadístiques oficials i les diferents fonts d'informació que podem tenir, aquesta anàlisi de l'impacte. I també veure com hem fet aquesta difusió els que ens hem dedicat a fer aquesta anàlisi de l'impacte, sobretot en el marc de la XODEL, el que serien els observatoris. Per això també avui hem convidat a aquests 5 observatoris que ens expliquin. De fet, la Covid, tot i que ja havíem començat a treballar des dels observatoris i els que ens dediquem a aquest àmbit, amb com trobar formes de presentar la informació d'una manera molt més accessible, que es pugui interactuar amb visualitzacions que d'alguna manera et donin més informació a partir de la representació geogràfica de les dades, etc. El Covid el que ha fet és accelerar tot aquest procés. I el que hem vist és que ara abans ho comentàvem, els que estàvem aquí de la xarxa d'observatoris, que la majoria hem utilitzat una eina o un par d'eines que són molt útils per fer aquest tipus de disseminació de les informacions. Començarem amb la recapitulació del que seria l'anterior sessió, pels que no veu estar, i pels que veu estar, perquè després de fer tot aquest procés acabes madurant més les idees. I la conclusió, de fet, més important que vam extreure, o que jo almenys vaig extreure de la darrera sessió de dilluns passat, centrant en aquest impacte social, és que a Espanya i a Catalunya tenim més aviat poques evidències de quin ha estat aquest impacte en l'àmbit de l'esfera més social. Més enllà del fet de saber que la incidència de la pandèmia ha estat més intensa en aquells barris i en aquells col·lectius socioeconòmicament més febles, més desafavorits. Però no sabem quines són les causes, o no tenim prou ben identificades les causes, així com en altres països sí que s'han posat recursos per analitzar les causes d'aquesta major transmissió. Aquí no ho sabem. Tenim algunes hipòtesis, com la precarietat o la importància que té l'economia informal en aquests barris i en aquests col·lectius, i que això ha fet que no poguessin adoptar algunes de les mesures d'aïllament social que s'han impulsat des dels governs. Llavors, el que sabem és que patim una crisi econòmica important, que és degut a una pandèmia i les mesures d'aïllament que comporta. Sabem això, que principalment afecta a determinats col·lectius o a col·lectius que són més transmissors pel fet que no compleixen d'igual manera les mesures, i que aquesta, de fet, és la causa que hi hagin rebrots que afecten novament aquesta recuperació econòmica. El que veiem és que ens calen més evidències per tal d'enfocar aquestes polítiques i actuacions que realment ens han de fer sortir o ens han d'ajudar a sortir d'aquest bucle, que pel meu entendre se situen en aquestes polítiques sanitàries d'una banda, però també les socials. Ho comentàvem l'altre dia, deia la Lucía, el tema de l'habitatge, polítiques d'habitatge, d'emancipació, potser, i altres polítiques socials que puguin, d'alguna manera, focalitzar en els aspectes que tenen a veure amb la sobreocupació dels habitatges en determinats barris, etc. I, per tant, per tal d'evitar els rebrots, el que hem de fer és trobar aquesta solució mèdica i també les socials. Aquí, per mi, és el que hi ha el gran buit. S'estan posant mesures d'aïllament sense tenir en compte aquests aspectes més socials. I que el que sí que hi ha evidències és que la recuperació econòmica, ho vam veure amb el tema del turisme, amb el tema de les targetes, la recuperació econòmica és automàtica quan les mesures de distanciament social es relaxen i es retorna a un context de certa seguretat sanitària. Per tant, aquí la major mesura que podem prendre són aquestes
polítiques socials que d'alguna manera evitin que es generin nous rebrots. No? Això per una banda. Jo el que he fet aquests dies, veient que hi havia tan poques evidències, és intentar buscar més informacions que puguem tenir. A vegades no són informacions a nivell local i, per tant, poden ser no ajustades a la realitat local, però jo crec que davant no tenir cap informació, jo crec que conèixer tots aquests aspectes més sociològics és interessant. I aquí he trobat aquest estudi que fa el CERES, que és un organisme que es dedica a treballar sobre més aspectes sociològics, fa bastantes enquestes de forma permanent. I he posat l'única enquesta que he vist, que això, si vosaltres coneixeu d'altres que tinguin aquest abast territorial més gran o que tinguin una profunditat en els temes d'interès, també compartiu-la. És important d'anar construint. Hem vist que en la pandèmia el més important és anar compartint informacions i col·laborant per tal d'analitzar més en profunditat quines són les causes i com podem abordar-les. I aquest estudi us recomano que us el mireu. Hi ha els enllaços, com en les altres presentacions, d'on podeu trobar la informació. Analitza aspectes com el nivell de confiança en relació a les actuacions que han impulsat els diferents, diguéssim, les administracions, tant l'estatal, la regional com les locals, com han realitzat el confinament. Hi ha diferents onades, és interessant perquè va veient l'evolució i ara suposo que en sortirà una altra amb aquesta segona onada. N'han fet 3, em sembla. No, 6 porten, això. I llavors es pot anar veient com va canviant la cosa. És important. Com han realitzat el confinament, quin impacte han tingut en l'economia de les llars i en la situació laboral, quin ha estat l'estat d'ànim, quines són les principals preocupacions derivades de la Covid en l'àmbit laboral, la salut, etc. Hi ha mostra per tot Catalunya. Jo crec que també segurament es podrien fer millores en el sentit o en els informes treure alguns creuaments per veure com els diferents col·lectius han abordat la situació, el context aquest. També us he afegit un dels pocs estudis que he trobat, que aquest és també impulsat per la QR de la Universitat de Barcelona, per intentar explicar els factors que expliquen la relació entre la propagació de la Covid i la renda. Que aquí té a veure amb variables com la taxa d'atur i el nivell d'ingressos educatiu de la població, en els territoris on hi ha una major activitat econòmica, per tant hi ha més mobilitat, més interaccions, també en l'efecte que els perfils socioeconòmics més alts fan servir menys el transport públic i això podria haver reduït aquestes possibilitats. En el fet que els que tenen aquesta situació socioeconòmica o ingressos més alts utilitzen més el teletreball. Això ho hem vist a Europa, com a Europa, on els nivells de teletreball són molt més alts perquè les ocupacions susceptibles de teletreballar són més. Hi ha hagut una menor propagació. I després aspectes més sanitaris, que els individus de major renda tendeixen a acudir més als centres sanitaris, en canvi els de menor renda menys. I això fa que també es diagnostiqui menys en aquests col·lectius i s'acabi propagant més ràpidament. Aquí també tindríem aquests... Aquí també apuntava aquesta idea perdó, aquí és l'anàlisi d'aquests estudis també que ha fet l'Ajuntament de Barcelona. Aquí és interessant que ajuntaments tan grans com Barcelona que realment posen el focus en alguns dels aspectes. I aquí també hem fet aquest estudi en relació a l'estat de la situació en salut mental arran del confinament. I, per tant, també dona algunes anàlisis interessants. I l'altra pota, jo crec que és important tenir en consideració, és analitzar també el seguiment que fan aquests organismes, institucions que fan prospectiva. És molt important no només veure
aquest anàlisi de les causes, sinó també veure quines transformacions està comportant la Covid, perquè això és, dins dels plans de reactivació és molt important tenir-los en compte. I algunes de les que ja estan en marxa, no? L'altre dia ho comentàvem, no? Des del Berguedà que ens deien, no? Que a la zona de l'Berguedà hi havia com un increment d'aquesta demanda d'informació sobre habitatge, no? I aquí cal anar també analitzant totes aquestes transformacions que ja estan en marxa. No? Dels anàlisis que hem fet, hem vist aquest impacte econòmic, hem vist l'impacte social, però potser, bueno, i el fet de que aquest format de workshops sigui limitat en temps, no hem tingut en compte aquest impacte mediambiental de la pandèmia, que és molt important. Aquí he posat un enllaç a un anàlisi que s'ha penjat ja en la Wikipedia, però hi ha moltíssims articles al voltant d'aquest impacte que està tenint en el medi ambient, des de la reducció de la contaminació acústica, de l'aigua, ho hem vist per la tele, de l'aire a les ciutats i en aquestes zones metropolitanes, no? De les reduccions de les emissions en CO2 i també de la reducció de les morts per causa de la contaminació, que també té aquests efectes positius, no? La Covid. I, per tant, això també és important anar-ho tenint en compte des d'aquesta perspectiva, no? Econòmica, social i mediambiental en el que és el desenvolupament econòmic, no? I el desenvolupament local. Però el que també he vist aquests dies de fer aquesta anàlisi de tot el que d'alguna manera s'està analitzant en relació a l'impacte, el que jo crec que és per mi el més important és que el major impacte és el que està tenint en la transformació de les ciutats, no? I els debats que s'estan generant en relació a com haurien de ser les ciutats del futur, no? I aquí us he penjat algun article interessant, no? De Paisaje Transversal, que és una consultora que fa molt bona feina, i de com hauria de ser l'urbanisme en temps de coronavirus. No? I, per tant, hi ha totes aquestes transformacions que canvien el model urbà. No? Aquí hi ha diferents articles que també us he posat l'enllaç que analitza aquests aspectes. Els arquitectes realment estan molt preocupats i estan debatent molt sobre com han de ser les ciutats del futur. I, de fet, fins i tot aquí sortia, em sembla que és de la ciutat de Sant Sebastià, em sembla que és de la seva unitat d'estratègia, que s'estan replantejant. Moltes ciutats estan o han vist necessari replantejar les seves estratègies de desenvolupament de futur, que ja les tenien dibuixades i que moltes eren molt recents, no? Però analitzant com ha incidit la crisi, doncs veuen necessari replantejar els reptes, els objectius, el model. De fet, aquí el que veig és que també els plans de reactivació també poden ser un mecanisme per impulsar moltes de les actuacions contemplades en les agendes urbanes, o que aquestes poden ser un mecanisme de reactivació. I algunes d'aquestes transformacions ja s'estan veient. Aquí veiem en aquesta anàlisi com diferents ciutats europees davant la Covid i els efectes en la mobilitat, no? Doncs han impulsat el que són els carrils bici, no? Que molts carrils bici, sense fer obra, han sigut simplement senyalitzant. És un transport que redueix la contaminació i que afavoreix aquesta mobilitat saludable, no? Davant del virus. No? I, de fet, les ciutats que ja promovien aquest ús, doncs el que han fet és impulsar-ho molt més. El Covid ha tingut molts efectes d'impulsar aquesta transformació digital, aquesta transformació una mica de les ciutats. No? Aquí, en aquest repàs, també us he volgut afegir com a exemple com el Departament de Territori i Sostenibilitat ha dissenyat el seu pla, diguéssim, d'actuació en relació a l'impacte de la Covid. No? El que ha fet és doncs, recollir tota una sèrie d'objectius i en base a aquests objectius definir una sèrie d'indicadors i en base d'aquests indicadors també una sèrie d'actuacions. Ho he trobat interessant. He sigut l'únic departament, almenys que ho hagi fet públic, que hagi
hagi fet un pla amb aquestes característiques, molt focalitzat en tenir dades objectives sobre el que està passant i en relació a això fer una proposta d'actuacions. Tot això està als enllaços, els que us interessi, podreu aprofundir més. Pel que fa a les fonts d'informació en relació a la Covid, clar, aquí el que hem vist és com els departaments d'estadística oficial, bàsicament els estatals i els regionals, s'han posat una mica les piles i és interessant el que ha fet l'INE d'una mica recollir tot el conjunt d'informacions que tenien. Aquí veieu des de dades sociodemogràfiques com dades econòmiques, com dades de salut i mortalitat i dades de mobilitat, que en aquest cas també ells estaven ja treballant amb els operadors mòbils sobre com fer aquesta anàlisi. Em sembla que era en el marc de l'actualització dels censos de població i tot això, que en principi el del 2021 hauria de ser tot en base a registres administratius. Doncs, donar tota aquesta informació. Ja estaven en aquest procés i el Covid el que ha fet és accelerar, i han posat informació en relació a les dades de mobilitat i això me'n recordo que al principi, clar, la mesura de tota aquestes mesures que fan a reduir aquest contacte social, doncs la mobilitat és una dada clau. I, de fet, és una de les que veurem on hi ha hagut més iniciatives per tal d'analitzar la situació, per veure fins a quin punt es complia aquestes restriccions a la mobilitat. Hi ha algunes altres dades interessants, aquí ho he posat. L'altre dia parlàvem del teletrabajo, doncs l'INE ha publicat unes dades sobre aquest tema que ja tenien, em sembla que és a través de l'EPA o d'alguna altra font així que o d'alguna estadística europea, i teniu aquesta informació. El problema està que són dades a nivell, diguéssim, de comunitat autònoma. Però, bàsicament, ens podem agafar aquestes dades i aplicar-les al nostre territori. Vull dir que són molt baixes. Aquí podeu veure com Espanya, en comparativa amb la Unió Europea, amb mitjanes de països, s'ha mantingut bastant estable. Ha crescut molt poc, en aquest 2% d'ocupats que treballen. Algunes dades. Hi ha detall dels que treballen normalment des de casa, dels que és ocasional, està bé la informació i el que veiem és que l'evolució és molt més lenta que el que hi ha hagut al conjunt de la Unió Europea. I aquest serà un dels temes. Jo crec que també els plans de reactivació també haurien de contemplar accions en la línia d'afavorir aquest teletreball. L'únic és que també té molt a veure amb aquest mix sectorial. Em sembla que l'altre dia us vaig posar alguna comparativa europea on d'alguna manera allà també els que estigueu molt interessats veurem, em sembla que explicaven els factors de per què Espanya tenia aquest menor desplegament del teletreball, que té a veure amb les ocupacions, amb el model productiu, que és molt més d'interacció amb les persones, de fet. Aquí també, pels que estigueu interessats, perquè va ser el primer que vau fer moltes administracions locals i també molts agents econòmics, patronals, doncs va ser analitzar quin era l'impacte en les empreses. Bé, això va ser molt a l'inici, al principi, ara en veig menys, jo crec que pot ser una font d'informació bastant extrapolable també el que podem tenir a la realitat dels territoris. Per tant, seguir aquesta informació pot ser interessant. Els indicadors de confiança es treuen trimestralment i, per tant, actualment recullen aquests mòduls d'opinió sobre l'impacte de la Covid. Molt interessant també és el que ha fet l'IDESCAT, on, no sé si l'heu vist, però recull com tot un paràmetre d'indicadors que és bastant colpidor, en el sentit que n'hi ha 30 o 40, i amb una sola mirada, com que tens aquests, són taxes de variació interanuals, la majoria, i pots veure quins sectors, quines activitats,
en quins àmbits hi ha major afectació de la Covid. Val? I, de fet, si cliques sobre cada un dels indicadors, treu aquest era el comerç al detall, doncs es podia veure en temps, en els últims mesos o no sé quins trimestres, doncs l'evolució de l'indicador. Vull dir que també és molt interessant aquesta aproximació de posar-ho tot en un sol quadre de comandament, on es veuen els àmbits més afectats. Em sembla que si miraves, per exemple, les pernoctacions, era una caiguda del 80 i pico %. No? I que també et dona la idea de com està. Val. I ara voldria entrar amb el tema de les dades obertes. No? I el que hem vist és, també hi havia tot aquest procés des de les administracions impulsar les dades obertes més en la línia de la transparència, però que en el Covid ha posat de relleu, diguéssim, i ha accelerat tot aquest procés de transformació i de la necessitat de donar aquesta informació en obert. Primer perquè necessitem col·laborar i, per tant, les dades obertes el que fan és permetre sistemes, són una manera de proveir la informació de manera que sigui reutilitzable. Val? És la diferència de si ens anem a l'estadística oficial, que bàsicament normalment el que acabes traient és un Excel amb dades tabulades. No? Aquí no, aquí et donen les dades en brut i, per tant, poden haver-hi institucions, investigadors, empreses que poden reutilitzar aquestes informacions, ja sigui per analitzar, per investigar, per predir o per dinamitzar l'economia. Vull dir, les utilitzacions de les dades obertes són múltiples. No? I el Covid, com que té un comportament que canvia cada dia, cada hora, doncs el que s'ha vist és molt necessari és obrir aquesta informació que registra la seva evolució a temps en format diari, no? Diguéssim. L'estadística oficial ja sabem que a vegades, moltes vegades el que ens dona és història, no? Perquè té uns processos molt llargs i les que són mensuals ja diguéssim que són molt actuals, no? I són poques. I, per tant, aquí podem veure aquestes informacions que ens permeten avaluar com es compleixen les mesures de distanciament social, com és la mobilitat. Us recomano llegir aquest article que us he posat. Aquí podem veure com a exemple diguéssim que hi ha un mapa que és la base de tota la informació de comparació internacional, que és el de la Universitat Johns Hopkins, que es basa en dades obertes de l'OMS, de la Unió Europea, de la Xina, dels Estats Units, i d'altres molts països que el que fan és visualitzar casos confirmats, actius de funcions recuperats. La Universitat d'Oxford també fa el mateix, analitzant els tests, quantes persones són testades. Clar, tot això és possible gràcies a l'ús de dades obertes, que han estat clau per informar la ciutadania també sobre l'estat de situació de l'emergència i visibilitzar-la. Aquí és molta la feina que han fet aquests periodistes de dades, que mitjançant dades obertes han fet fins i tot simulacions sobre els beneficis del distanciament social, etc. Han portat molts problemes. O sigui, d'aquests processos estem aprenent i el que hem vist és que el que s'ha evidenciat són les dificultats que comporta aquesta col·laboració amb els errors de recollida. Ho hem vist a nivell de comunitat autònoma, la imprecisió de les dades, les causes en comptabilitzar els morts, les paradoxes temporals, la transparència, la privacitat, les comparacions. És molt important en el sentit que estem fent passos endavant molt importants. Això és degut en part a la inexperiència, però creiem que això és una de les transformacions importants que comportarà el Covid. És un salt molt qualitatiu. I aquí el que jo veig és que els observatoris teniu un ampli recorregut a fer en relació a aquesta governança de les dades de les vostres institucions on esteu i de l'obertura d'informacions que poden ser útils, ja sigui per combatre
el virus, no tant de les informacions de sanitat, sinó informacions més socials o que puguin a veure amb la mobilitat, etc., sinó també per la reactivació, aquesta reactivació de l'activitat econòmica. Aquí us he posat l'experiència de la Generalitat. Trobo, ja portava temps treballant-hi la Generalitat en l'obertura de dades. Espanya, el que és el govern d'Espanya encara està la cosa molt verda. Ja tenen un portal, comencen a aglutinar, però realment està molt, molt, molt verd. I, de fet, també s'ha accelerat tot aquest procés. Hem vist com arran de la Covid, no? El portal de dades obertes i la Generalitat, els diferents departaments han incorporat molts catàlegs de dades en aquests últims dies, no? Aquests últims mesos. No? I s'ha de posar en valor. De fet, les dades obertes, nosaltres, almenys jo, cada cop utilitzo més aquesta font d'informació. Pel detall que dona. O sigui, clar, les altres són estadístiques moltes vegades tabulades. Clar, aquí et dona un detall d'informació que et permet doncs, tenir una anàlisi més acurat dels temes. No? I sobretot el que facilita és la seva reutilització. Això és molt, molt interessant. Aquí hi ha exemples no, d'ajuntaments, no us diré tots, però que s'ho prenen en sèrio, no? I que són exemples a mirallar-se, com són Barcelona, Gavà, Rubí, entre d'altres, n'hi ha més. Els beneficis de l'obertura de dades són més interns que externs. Això ens ho comentava un responsable de dur a terme aquest procés d'obertura de dades, que inicialment es fa per transparència, però que el que després el que es veu és que es millora molt la disponibilitat d'informacions pel suport de la presa de decisions interna. Val? Sovint, si et mires els usuaris dels portals de dades obertes d'ajuntaments o així, veus que n'hi ha pocs reutilitzadors, veus que hi ha poca gent que consulta. No? Però realment el fet de portar a terme una governança interna facilita que puguin haver quadres de comandament de cara a l'alcaldia. Per tant, els beneficis són molts. Des de les administracions recolliu moltíssimes dades que poden tenir utilitat en el marc de la Covid, però en el marc d'altres àmbits com els ODS o les agendes urbanes, etc., que poden ser molt útils. I, per tant, és un tema a impulsar molt en el futur de cara al potencial que té. No? Sí que és veritat que si et mires els portals i t'agafes, s'està treballant molt a part de transparència perquè ho regula la llei, no? Diguéssim, ho imposa la llei europea, però trobem encara jo trobo faltar molt dades econòmiques, dels censos de comerç ben fets, amb informació dels serveis que hi ha, etc. No? I que aquests són molt importants per reactivar precisament l'activitat econòmica. No? I això és important d'anar avançant en aquesta disponibilitat, sobretot aquelles dades que tenen a veure amb la informació econòmica. En relació a les dades Covid, aquí hi ha hagut no recordo qui ho ha fet, però hi ha hagut una institució que el que ha fet és recollir totes les datasets que hi ha en el portal de la Generalitat, no? De dades obertes, que en sortirien 26 totals relacionats amb la Covid. I aquí teniu tota aquesta informació, ja sigui de reutilització via aplicacions, APIs, descàrregues, etc. Podeu veure quines són les més descarregades i sobretot teniu una manera d'accedir a la que hi hagi una informació relacionada amb la Covid disponible, perquè això sí que és veritat. Cada cop que entro al portal trobo informacions noves o cada cop que haig de fer un estudi d'alguna cosa, l'altre dia veia, per exemple, tot el sector primari està supermapejat a dades obertes. No? En canvi, puc analitzar molt bé en àmbits rurals tota la superfície que hi ha destinada als diferents cultius i els operadors que hi ha, i en el sector agroalimentari tenim tots els censos de tots els operadors agroalimentaris, però no tenim dades de quins són els comerços, de quins són
de turisme sí que hi ha alguna informació, no? Però del comerç sobretot no hi ha informació. I també hem fet un salt qualitatiu amb el que és la distribució, la difusió d'aquesta informació. No? Aquí es pot veure un exemple de reutilització mitjançant visualitzacions interactives de les dades obertes. No? Clar, amb la Covid s'ha posat en evidència el que no estava passant. No? O sigui, de fet, el que hem fet és s'ha multiplicat la reutilització d'aquestes dades. De moment, al principi s'estaven posant moltes dades en obert, però hi havia molt pocs reutilitzadors i en l'àmbit sanitari el que hem vist és que hi ha hagut molta gent, ja sigui investigadors o gent que estava estudiant en relació al tema de dades, de Big Data i de com presentar, doncs que han fet moltes voluntàriament, sense cap mena d'interès econòmic, no? Doncs ens han oferit diferents visualitzacions per poder analitzar el que estava passant. Aquest és un exemple de com per municipi pots analitzar diferents aspectes de com va evolucionant. No? I el fet de proporcionar aquestes informacions és quan surten aquestes iniciatives. No? Vale. I, les dades, obrir dades i només obrir-les sobre el tema de com evoluciona la malaltia no és suficient per combatre-la, és el que d'alguna manera s'explica en aquest article, i el que necessitem són altres fonts d'informació relatives al tipus d'intervencions o les mesures demogràfiques, socioeconòmiques. I, per tant, aquí és molt important obrir no només dades relatives a la malaltia, sinó d'altres que puguin, d'alguna manera, explicar aquests patrons, etc. No? I només així ho podrem analitzar i tenir evidències del que és efectiu i del que no és. Vull dir que això també és una de les coses que hem de fer en aquests plans de reactivació. Jo crec que també hauríem de trobar espais de col·laboració, tots plegats, per veure realment el que és efectiu i el que no és efectiu. Perquè igual hi ha mesures que alguns ja tenim evidències de que no funcionen o que l'impacte no és el que es pretenia inicialment. I això és important també tenir-ho en compte perquè els que puguin estar dissenyant mesures ho tinguin en consideració. No? I, de fet, el que explica aquest article, no? Que el fet d'obrir aquestes dades de diferents àmbits, no només el sanitari de la salut, sinó socials, etc., ha permès que alguns investigadors puguin utilitzar models matemàtics, no? Per tal de preveure la seva propagació, no? Que a més estem veient que és molt ràpida. No? Però també veiem algunes utilitzacions que s'han fet per prevenir la transmissió de la malaltia. Les dades obertes i el SIC també són una combinació que estem veient molt els darrers dies per tota aquesta potència que dona la interacció d'aquestes dues tecnologies. Perquè podem analitzar aquesta associació entre el medi ambient, la localització, la malaltia. Aquí us poso un exemple que hem fet per la ciutat de Girona, on el que s'analitzava és quins són els recorreguts crítics perquè no es poden mantenir aquestes distàncies de seguretat. I llavors en vermell sortirien i es tenen en compte diverses variables, ja sigui l'amplada, com si hi ha algun centre, algun espai que genera molta interacció, ja sigui una escola o perquè hi ha negocis, etc. Molt interessant, aquesta aplicació. També ha servit per donar informació en relació a la transparència, la contractació pública tramitada d'emergència durant la pandèmia. Aquest és un exemple de la Generalitat, com ho ha fet la Generalitat, que a partir d'aquest portal, on ja es recull tota aquesta informació més de transparència, ha anat fent aquestes anàlisis. I el que us comentava abans, que és important des de les administracions posar el focus
des de tots els serveis, i després això com es gestiona a través dels observatoris, jo crec que també, alguns ajuntaments ja estan creant una unitat de governança de dades. No? Veure quines informacions teniu i que podrien donar suport tant al seguiment i a la prevenció de la malaltia, però també a la reactivació econòmica. I això és un treball interdepartamental de veure quina informació es té en aquests dos àmbits, no? I que pot ser d'utilitat per obrir-les, pot ser molt interessant, ja sigui per dinamitzar aquesta activitat econòmica com per preveure la malaltia. I aquí he posat l'enfoc aquest dels objectius, perquè en el fons hem de fer aquests plans de reactivació tenint en consideració aquests objectius que últimament ens hem marcat pel 2030. I fer aquesta anàlisi més holístic de les coses, jo crec que tenen efectes multiplicadors molt importants. Per tant, quan prenguem una mesura en un àmbit determinat, tenir en compte aquests impactes o aquests diferents aspectes. I una de les bondats de les dades obertes és que a partir d'aquestes informacions el que es pot és fomentar la cocreació, buscar solucions. Aquí us he posat un exemple d'un hackathon que es va fer, em sembla que era a Colòmbia, sobre com ajudar a donar solucions a la mobilitat en el context de la Covid. O, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona, que també va impulsar aquest hackathon per donar un impuls al comerç local de la ciutat. Clar, a partir d'aquestes informacions, que és l'ecosistema, diguéssim, perquè es desenvolupin solucions, sobretot digitals, doncs són importants de tenir. O sigui, de fet, és la matèria primera, són les dades. Per tant, és important impulsar les dades obertes perquè després es puguin buscar solucions que ajudin a dinamitzar els sectors. Aquí també he posat aquest exemple de la Unió Europea, que està impulsant tot aquest tipus d'iniciatives. Aquí el que veiem és que hi ha tot un conjunt de solucions o que el tractament de la malaltia i l'anàlisi també de la pandèmia, moltes de les dades ens provenen dels mòbils i de les aplicacions. Aquí hi ha moltes reflexions al voltant d'això i del que ha de prevaldre si, diguéssim, la privacitat o el combatre la malaltia. Però sí que el que veiem és que comencen a haver-hi ja aplicacions importants i això és interessant tenir-ho en compte, veure què en podem treure dels mòbils i de les aplicacions que ens puguin donar informació sobre el que està passant. I aquí, per exemple, a partir de l'aplicació aquesta de la Generalitat del Confin App, que té bastants usuaris, una de les coses que hem mesurat són les velocitats de connexió, per exemple, i podem tenir informació per comarques. Segurament aquestes dades també es poden explotar a un nivell més desagregat, però en funció de la mostra que tingui cada territori, però que aquí podem veure això, fins a quins territoris tenen problemes de connexió, que això ens poden ajudar per impulsar mesures per donar major connexió a aquests territoris o no. Quins són els motius del desplaçament. Això són perquè pregunten aquestes tres coses. Podríem preguntar-ne d'altres, no? I quines plataformes de videoconferències fan servir. Interessant l'ús. Aquí també podem veure com a partir d'una aplicació que es diu Trànsit, que malauradament aquí a Espanya no la tenim, però està a 230 ciutats de diversos punts del món, podem veure com canvia la demanda de transport públic en diferents països i fins i tot es pot veure com ciutats com París, Londres, com les diferents fases els hi ha afectat
en l'àmbit de la mobilitat. Molt interessant també veure, aquí us posava les aplicacions de l'INE, aquesta anàlisi, però, per exemple, la utilització de les dades de Google, que és impressionant. Aquí és una pena perquè jo no coneixia aquest portal. Descobreix com ha canviat els desplaçaments de la teva comunitat a causa del Covid-19. Ho vaig veure l'altre dia i, clar, et diu per cada tipus d'establiment quin impacte hi ha hagut. Aquí, clar, dona només dades desagregades per regions. O sigui, tenim Catalunya, que ens les podem prendre, ja que tots estem més o menys sotmesos a les mateixes mesures, ens ho podríem prendre més o menys igual, però segurament també es podria demanar a Google desagregacions d'aquesta informació. I després, clar, la darrera font és la que d'alguna manera comentava abans, a partir dels registres propis, és prendre decisions en base a les dades que tenim de les eines de gestió dels serveis, sobretot analitzar aquesta informació, veure quines demandes venen i com adaptar-les als serveis. Aquí us volia fer una mica d'anàlisi de les fonts que hi ha que principalment tractem per analitzar l'impacte, que són les que heu vist en relació als ERTOs. Aquí comentar-vos que amb l'inici de la Covid, doncs a finals del mes de març, així, a través del portal de dades obertes, se'ns anava donant informació diària de l'evolució dels ERTOs a Catalunya, per comarques i per activitats econòmiques. Després, doncs, a través del portal de l'Observatori van començar a penjar Excels on hi havia més detall i podíem tenir informació per municipis. El que vull explicar aquí que és una mica caos tot plegat i que realment es fa difícil tenir la informació actualitzada. Ja us vaig comentar l'altre dia que aquesta informació dels ERTOs doncs no tenim la informació dels actius, només tenim de les sol·licituds. I, de fet, l'estadística que hi havia, que utilitzàvem o que vam utilitzar a l'anterior gran recessió, del 2008, que eren els EROs, doncs s'ha deixat de publicar, que hi havia una consulta interactiva que ens permetia bastanta interacció, que també t'ho donava en un altre format. Per tant, ara, si hem de seguir què passa amb els ERTOs, hem de seguir els Excels que han començat a penjar de l'estadística de regulació d'ocupació, que ara treuen cada trimestre, cada mes. Per tant, les d'ERTOs van deixar de publicar amb data 1 de juliol, que eren les que anaven traient primer a dades obertes i després al portal, i ara tenim les d'ERO, que podem identificar les que són ERTO. I també podem veure les empreses que ja estan transformant els seus ERTOs en EROs, diguéssim. Això per una banda. També ara a octubre, com que hi ha hagut tota aquesta nova regulació en relació, al principi en relació al sector d'hoteleria, restauració, doncs hem vist que ja hi ha hagut un impacte molt gran i amb dades de 30 d'octubre, no les tenim amb estadístiques, però sí les tenim amb aquest comunicat. Podem veure que ja han afectat a 9.700 empreses, que ja són 68.000 les persones afectades. Per tant, ara tenim, si n'hi havia al setembre unes 150, tenim 68.000 més. I en tornem a anar als 200 i escaig mil. I pel que fa a les dades, clar, aquí a l'esquerra us he posat la consulta que fa servir el departament, en què treballem les dades d'atur i les de contractació. És un sistema d'interrogació que funciona amb un programari específic que al final et dona unes tabulacions. Però no són dades obertes. Igual que a la dreta tenim les dades d'afiliacions i les dades dels comptes de cotització. El problema està en que si ets un municipi, si ets una comarca de més de 70.000, si ets un municipi de més de 4.000, tens la informació diferent i te les dona amb Excel i per cada trimestre un Excel. Llavors, dir que si t'has de fer una sèrie, els observatoris veig alguns que riuen. Ens donen molta feina. El dia que ens ho donin en obert, no sé, se'ns acabarà. No?
I llavors ja comencem a presentar les experiències dels observatoris. Aquí només, abans que comencin els observatoris, explicar la seva experiència i com els ha canviat la vida i quin tipus de productes han fet. El tema és que he posat en valor la feina que ha fet l'Ajuntament de Barcelona amb aquest informe que analitza altres variables més sociològiques del tema. Està molt interessant. O sigui, els observatoris, i jo també, en el marc de la feina que a vegades ens contracten a l'administració, ens hem focalitzat molt en l'impacte econòmic i ocupació, diguéssim, i aquí hi ha una anàlisi més interessant des d'aquesta perspectiva, no? I us el recomano perquè també hi ha moltes conclusions que crec que són extrapolables. I després també us volia fer esment d'aquest repositori que fa la Generalitat per estar al dia de les dades i de l'evolució de l'impacte arreu del món. I no sé si en cas ara ja veu als observatoris. Hola, bon dia. Doncs, quan a la valoració inicial m'afegeixo a les declaracions de la Sandra. Va ser un cop fort per tothom, anímicament, personalment, etc. I havíem de respondre a les nostres tasques i activitats normals, afegint de demandes a temps immediat per part d'ajuntaments, personal tècnic i polític. El personal polític no havia despertat tan ràpid com aquests dies, sobretot a la primera etapa. La primera etapa va ser una allau de demandes. Havíem de formar-nos a saber què era un ERTO, les implicacions jurídiques de l'ERTO, què s'inclou, què no s'inclou, què si la residència o el centre de treball, etc. I aquesta primera fase la vam assumir prou bé. Al mig de tot això, l'observatori eren 2 persones i em vaig quedar amb una persona, jo mateixa. I tot això seguint el pla de treball, les activitats, etc. Vam fer, en quant a seguiment de la Covid, vam fer 3 grans productes. Un informe de seguiment de la Covid que es continua fent i es fa la producció mensual amb les dades de registre que tenim. Atur, demandants i afiliació. Una infografia que ara us ensenyaré que ha anat canviant al llarg del temps. En una primera etapa incloïen també dades de casos positius. He decidit treure aquest capítol per com es mesuren i es deixen de mesurar i què volen dir. I ara, de dades que no siguin mercat de treball, només tenim les de mobilitat. I després, un altre producte que últimament està tornant a tenir molt d'impacte, que són les fitxes municipals. Per què vull destacar això? Perquè els municipis, com mai, han reclamat tenir informació pròpia del seu propi municipi en comparació amb la comarca. Precisament jo ara, quan acabi això, tinc una entrevista amb una ràdio municipal explicant la fitxa municipal. Que realment el que fem és tornar a dir el que hi ha a l'informe de seguiment, però adaptat als municipis. I aquests serien els 3 productes propis de la Covid. Seguim fent anàlisi dels altres àmbits de treball i a nivell de demanda de dades sí que hem vist una certa més valoració del que es fa des de l'observatori, però que no es tradueix en res. Un cop a l'esquena i poca cosa més. En personal, vols dir, no? I en recursos. Ni en personal, ni en... Sí, és un observatori molt important, molt interessant, però es queda amb bona voluntat, de moment. Esperem que sí que hi ha un parell de projectes que tenen sort, però aquests projectes no venen relacionats amb la Covid. Són projectes que ja portàvem treballant abans. El que dic és que en si la Covid, de moment, jo crec que no aporta res bo pels observatoris en quant a increment de recursos. I bé, jo ara aniré ràpid a compartir-vos la infografia. La infografia és res, el que us dic. Sobretot, el que és l'impacte en el mercat de treball ha respost a una demanda de tècnics, de polítics i de municipis. Llavors, sobretot, són explotacions municipals. Tot i les limitacions dels demandants d'ocupació, és l'única variable que tenim per mesurar l'impacte municipal a nivell municipal de la Covid. Llavors, fent un seguiment mensual de les dades
tant total com per activitats econòmiques, per veure quines són les més afectades, sobretot a nivell de demandants d'ocupació. Després fem aquest rànquing segons volum de demandants de tots els municipis de la comarca, que són els més afectats i menys afectats, afegint el tema de la taxa i un indicador que es va crear de població afectada per atur o ERTO. I aquí incloem, que mai havíem fet servir i ara sí que les incloem, les dades mensuals d'afiliació que publica l'INS. Després, com al CERTO vam deixar de rebre aquesta informació, el que hem fet de moment, perquè ens ho demanaven també, és que aquesta infografia és a demanda. Hem inclòs les dades que estan publicant ara l'Observatori de Treball mensuals d'ERTOs, també amb dades municipals, que aquí poden anar consultant el municipi de la comarca i la tipologia dels ERTOs. També hem mantingut les darreres dades d'ERTO, perquè encara continuem tenint demandes, que si les diputacions poden facilitar les dades dels ERTOs, doncs agrairíem molt. Encara que no siguin rigoroses, és que ens ho demanen molt. Encara avui mateix també m'ho han tornat a demanar. Aquestes són les darreres dades d'ERTO. I l'única dada externa que mantenim, com s'havia comentat, és el de la mobilitat, perquè això és que ho té l'INE i que ho va mantenint i refrescant. En quant a les sanitàries, jo de moment no les incorporo per com es fan i què mesuren. I aquí també, si s'incorporés en algun moment, hauria d'haver-hi un consens generalitzat de quin indicador utilitzem. Perquè, clar, jo entenc que els casos s'han d'agafar d'aquella manera perquè no tothom fa els mateixos testos, ni com es fan els testos, es deixen de fer els testos. Llavors, com ni a nivell global hi ha un consens generalitzat de quin és l'indicador vàlid, jo ho he deixat. I si algú demana, que de moment no ho ha demanat ningú, remeteria des de les Alaquas i punt. I per la meva part, ja està. Si voleu saber els productes de la Covid, doncs us convido a que aneu a la web de l'Observatori Comarcal, que ja ho tenim i l'hem actualitzat. Volia comentar això que comentàvem abans, la utilització d'aquestes eines digitals, com pot ser Infogram. La majoria utilitzem Infogram perquè té una corba d'aprenentatge bastant curta, és fàcil d'utilitzar i permet interaccionar amb les dades, o sigui, pots parametritzar, seleccionar el municipi. Clar, això, si no, aquests informes, si els haguéssim de fer en paper, serien no sé quantes pàgines. Llavors, aquí pots seleccionar el municipi, els indicadors que vols, el que sigui, i és molt més visual. Pots presentar aquestes dades a nivell d'impacte per municipis, d'impacte per comarques, etc. Poder-te comparar i permet aquesta difusió en línia, que arribes a molta més gent que no amb el format paper. Jo sempre em preguntava, aquests informes que faig en format PDF, paper, quanta gent se'ls deu llegir? En canvi, te n'adones quan reps les estadístiques d'impacte que tens d'aquests informes, veus que arriba a més gent. I això també és important. Per tots els que feu informes en paper, anar-los traslladant a la mesura del possible amb aquest format. Hi ha la versió gratuïta, fins a 10 pàgines, després de pagar, però que és una eina molt útil, sobretot per difondre idees i dades. Hola, bon dia. Doncs mira, jo, que segueixo estant sola com sempre, jo vaig començar a fer uns informes sobre ERTOs perquè era el que demanaven els polítics i els tècnics de la comarca. A banda, també vaig començar a fer uns informes així, a més de població ocupada, ja que l'IDESCAT donava dades a nivell mensual, cosa que no és habitual. Llavors, jo vaig entrar com en col·lapse, llavors vaig veure la infografia que va fer en Gerard, de l'Observatori de Mataró, i em va semblar superinteressant i el que vaig fer és, a part d'adaptar els documents de l'Observatori, que no he deixat de fer i per tant els he anat ampliant amb aquella informació que a mi em semblava interessant, jo vaig agafar com a patró la infografia de síntesi que va fer en Gerard per Mataró i diguem-ne que la vaig extrapolar una mica a la meva manera
per la comarca del Maresme. I que no deixa de ser, a part de les dades de salut, que sí que són noves, doncs això, un compendi d'informació que apareix en altres informes que faig a l'Observatori i que no he deixat de fer, que entenc el que diu en David, que sí que aquestes infografies ens serveixen per donar, diguem-ne, resultats ràpids, però és veritat que aquí darrere, com deia la Sandra, hi ha molta cuina per fer i, a més, que a banda, jo sí que entenc que els informes de paper, siguin externs o per tu mateix, han de seguir existint, perquè és el que tu et permet seguir aquesta història o aquest relat de per què passa una cosa o deixa de passar l'altra. Vull dir que encara que presentem les dades així, l'altre hi segueix sent, sigui que després ho fem públic o no. Llavors, clar, vull dir que és una quantitat ingent de feina que has de fer. Llavors, jo així ràpidament el que m'ha demanat en Pep és que us presentés la infografia, perquè veieu el que hi ha inclòs. Era això, no? Això. Ho veieu? Sí? Doncs res, aquí el que faig, seguiment de l'impacte de la Covid, salut, mercat de treball i teixit empresarial i activitat econòmica. Llavors el que recollim són els casos acumulats que hi ha, el tipus de cas, si és epidemiològic, sospitós, si han fet test PCR o no. Ara s'haurà de veure com segueixo fent o no. Clar, des del mes de juny vaig fer la publicació de la primera infografia i fins ara jo l'he anat actualitzant cada divendres. Però sí que és veritat que és una infografia que moltes de les coses són com fixes, però les he hagut d'anar canviant en funció de com es publicaven unes dades o altres, que és el mateix que han exposat la Sandra i la Lucía. Llavors aquí el que faig, doncs, casos per sexe, segons el resultat per sexe, l'evolució diària dels casos, els acumulats del Maresme i Catalunya. Després aquí, com que soc observatori comarcal, també he de donar dades a nivell de comarca. Per tant, aquí ara hi ha abans hi havia una altra cosa, doncs ara hi ha casos acumulats per municipi i casos positius per PCR, que això potser haurà de canviar perquè ara diuen que faran menys PCRs i faran més proves d'antígens i jo no soc de la salut i també em perdo i necessito saber què vol dir cada cosa. Llavors, a partir del mes de setembre també vam incorporar això, que és un mapa com si diguéssim de sí o no. Els verds són municipis que no tenen cap grup confinat i els roses, per seguir amb la paleta de colors que hem utilitzat a tota la infografia, doncs et diu quants grups confinats hi ha. I aquí hem posat un enllaç permanent perquè, com que ja he dit que ho actualitzem un cop a la setmana, doncs qui s'ho vulgui mirar cada dia aquí té l'enllaç directe. Aquí són tema de funcions, l'evolució de defuncions i l'evolució acumulada, aquí les dades a nivell de Catalunya i Maresme. Llavors aquí en el mercat de treball hi ha el tema dels llocs de treball, una evolució, que són règim general i règim autònom conjuntament, les evolucions que hi ha en relació al mateix trimestre dels anys anteriors. Aquí són dades també a nivell de llocs de treball a nivell de la comarca, aquí la població ocupada. Després aquí hi ha dades per municipis, perquè he de donar dades per municipis. Aquí el tema dels ERTOs, del zero, que ja no sé què és què tampoc. Llavors aquí segueixo de moment mantenint l'últim mapa que podia dibuixar d'EROs presentats i llavors aquí baix jo poso EROs resolts perquè ja no sé si són ERTOs, són EROs o què acaben de ser. I llavors poso EROs i que són els acumulats del gener i setembre i així em curo amb salut. A veure, del gener i febrer només van haver-hi 22 EROs a la comarca, vull dir que la resta jo entenc que la majoria venen per l'impacte de la crisi. El que passa que jo arribo a un moment que ja em perdo amb les nomenclatures i penso que així em curo una mica amb salut. He de jugar una mica a favor meu, també de tant en tant. Llavors el tema de la contractació, que evidentment són cada mes aquestes, vull dir, jo actualitzo cada divendres en funció de les dades que he d'actualitzar.
Llavors aquí atur i demandants, demandes d'ocupació, atur registrat, les variacions per municipis, aquí sempre posem les fonts, i aquí activitat econòmica, vaig començar amb una estimació del PIB en relació a aquell informe que va encarregar la Diputació l'AQR de la Diputació de la Universitat de Barcelona, i ara quan va publicar les estimacions d'impacte en el teixit empresarial, doncs vaig mantenir una part de l'estimació del PIB i l'altra el vaig canviar per això. I ja està. I les fonts que em deia en Pep, doncs suposo els que fa servir tothom. A partir de les dades obertes, doncs el registre de casos Covid, el registre de funcions, després el Departament de Treball, pel temes de mercat de treball, més les dades d'ocupació, de població ocupada, la residència empresarial que ve de l'IDESCAT, els 2 estudis i el traça Covid del Departament d'Educació, que és cert que ja ho han posat a dades obertes, i jo he fet la demanda que estaria bé que posessin al municipi, perquè ells et posen el codi del centre educatiu, però clar, el codi del centre educatiu ho deuen tenir per la mà cada servei territorial d'ensenyament, però jo com a observatori no tinc ni idea. I a veure, esperem els pròxims dies a veure si afegeixen al municipi. Ja està. Molt bé. Jo només volia comentar, arran d'això, nosaltres quan vam començar també a fer els informes, sobretot els ERTOs, la bondat que té aquest tipus de programes que són en línia és que cada cop més et permeten enllaçar amb dades obertes. O sigui, que la bondat que tenen també, per segons quin objectiu sigui, si vols tenir la dada, sobretot al principi d'ERTOs, us recordareu, però cada dia augmentaven moltíssim, llavors havíem de donar la dada diària. I llavors jo vaig arribar fins i tot a muntar un sistema perquè s'actualitzés automàticament. Estem una mica encara a les beceroles, tant pel que fa a la connexió dels proveïdors, o sigui, de dades obertes GN, com dels programes aquests que fan amb l'enllaç amb les dades. Però jo crec que en breu veurem moltes millores que posaràs tu en el portal de dades obertes de la Generalitat. Pots generar visualitzacions, pots analitzar les dades, de fet. És molt interessant, els que no ho heu entrat mai, per qualsevol àmbit d'interès, veure què hi ha en dades obertes i ja et permet fer anàlisis i fins i tot fer consultes, filtres que ja et donen l'enllaç a aquestes dades filtrades que a tu et serveixen per enllaçar-ho amb el teu infogram. I el que passa és que encara hi ha dificultats, I amb això dels zeros a mi em passava una mica com a l'Alícia, que al final no saps la informació que és. Jo al final he acabat deduint que els zeros que publiquen ara amb aquests Excels ja et donen informació dels que són ERTO. No sé si voleu, projecto un moment la informació molt breument i ho explico. On ho tinc? Aquí. Aquí veieu que ara donen aquesta informació per comarques, després estan desagregades, això són tractaments meus. Però bàsicament entenc jo que els ERTOs són aquests dos i els d'extinció són la resta. Llavors pots anar acumulant amb les dades que han anat, aquestes sí que les mantenen, les actualitzacions, però clar, són amb Excel. Després no sé si hi ha un fitxer que et dona, un apartat, que aquí pots treure... Això va fer el meu company, que tens totes les dades per cada municipi i el tipus de... i els que hi ha. Vull dir que pots arribar a aprofundir bastant. El que passa que aquí ja no et distingeix amb el tipus d'expedient que és. Però sempre amb molta feina darrere, com dèieu abans, molta feina al darrere. Si fossin dades obertes seria una altra història. Bon dia. És a dir, des de Mataró el que vam fer, el que se'ns va demanar és fer algo molt simple. És a dir, el que se'ns va demanar és que féssim una cosa molt simple d'indicadors per ajudar el que és el Pla de Reconstrucció Social i Econòmica de Mataró. I el que vam fer és el que han fet la resta, és a dir, infografies, és a dir, algo molt visual que entra molt pels ulls. És l'avantatge que té aquests productes, que són molt visuals. I l'avantatge d'Infogram respecte a altres és el tema dels gràfics. És bastant més potent en tema de gràfics, taules, mapes. Si tens una llicència de pagament, Déu-n'hi-do la millora que té aquest programa. A veure, un momentet.
Bueno, el primer apartat són dades de salut. És a dir, aquí el que feu tots, és a dir, dades obertes, és que no té cap secret, és el número de casos, utilitzem el tema del risc epidemiològic, que és interessant, el que fan a la gent de la Politècnica. Aquest gràfic el van començar a utilitzar ja des del juny o juliol i ara s'ha ficat molt de moda aquest indicador que, clar, un dels avantatges que diu que té l'infograma és la facilitat de canviar-ho. És a dir, el que us mostro ara, el que veureu ara, és diferent del que vaig fer al principi, perquè apareixen dades, altres desapareixen, em demanen que fiqui uns capítols, perquè, clar, jo aquí bàsicament el que he fet és de matxaca, és a dir, necessiten això per a ensenyar-ho al que és a les reunions del pla de reconstrucció. Aquí es va modificant. Si hi ha una dada que desapareix, desapareixerà el gràfic, o si no ens sembla interessant, es treu i ja està. És a dir, per exemple, un dels gràfics que ara aquí ja no apareix, però a mi em sembla interessant, és un que mostrava les dades de mobilitat que publicava l'INE i com evolucionava al mateix temps la R sub T, l'índex de reproducció. Era interessant veure que a mesura que baixava la mobilitat també baixava l'índex de contagi. Quan l'INE va deixar de publicar les dades de mobilitat, doncs ja no tenia massa sentit publicar aquest gràfic. Va desaparèixer i va aparèixer aquest altre. Un que no tenen els altres perquè eren comarcals són aquests de les dades de funció del padró d'habitants. És a dir, aquí el que podem explotar nosaltres són les dades de padró d'habitants i fem el seguiment de la mortalitat, més a més. Llavors, per a fer una mica similar al que fa el Momo, utilitzem les medianes i el màxim i el mínim per a crear l'interval dels mateixos mesos dels darrers 5 anys, des del 2015 fins al 2019. És per a veure la sobremortalitat que es genera. Clar, s'ha de dir que les dades de defuncions d'aquest any, és a dir, van modificant-se és a dir, quan m'arriben les dades d'octubre, jo modificaré la sèrie de principi d'any. Aquestes es modificaran poc, però aquestes d'aquí segur que es modificaran bastant aquests darrers 3 mesos. Continuem. L'informe està estructurat en apartats i cada apartat és d'un color. Us he ensenyat salut, ara és mercat de treball. Aquí el que ha fet tots, és a dir, no té massa secret. Seguretat social, afiliacions, autònoms, atur, ERTOs. Aquí, ni cortos ni perezosos, hem fet una estimació dels ERTOs que considerem vigents. És una demanda que teniu tots, És a dir, tots ERTOs vigents... És a dir, ho expliques, no hi ha aquestes dades. És que no hi són, és a dir, tu els hi expliques i els hi dius, però la volen. És a dir, volen... Extrapolacions del percentatge del que quedaria de la demarcació. És a dir, agafem, què fa? La Seguretat Social, quan publica les notes de premsa, és a dir, demà sortiran publicades les dades d'atur i les dades de la Seguretat Social d'afiliats. Dins d'aquells Excels que hi ha a les notes de premsa, hi ha les dades d'ERTOs vigents de cada província i també, si no recordo malament, de tota Espanya per divisió econòmica. Jo, ni corto ni perezoso, aplico el decreixement que hi ha hagut d'ERTOs vigents a la província de Barcelona entre, diria que abril o maig, respecte a l'última dada que apareixerà. Calculo aquest percentatge, la davallada que hi ha hagut, i l'aplico als ERTOs de Mataró. I ja està, i em quedo tan ample. 2.350. És a dir, no hi ha res més. És a dir, clar, aquí és una cosa que nosaltres no podem apretar més. És a dir, els tècnics arribem o no arribem. Hem fet la petició formal, i et diuen no hi és. Aquí és on els polítics han d'apretar. És a dir, aquí és un tema polític, que han de dir, senyors, per a la nostra feina, per al pla de reconstrucció, necessito saber exactament el nombre d'ERTOs. Si és una dada que interessa. Sincerament, no crec que interessi res saber si hi ha 2.350 o 2.700 o 3.000, perquè les polítiques que faran no crec que aquesta dada sigui important. No és important aquesta dada. Aplicaran el mateix dient que hi ha 11.000 persones en ERTOs que 3.000. Ja està, és a dir, és una manera de vestir. Bé, ja m'he desfogat una mica. Bé, continuem. Mercat de treball. És que no hi ha res de nou aquí.
Llavors, per exemple, aquesta transparència, aquesta pàgina no hi era al principi. Doncs una cosa que se'm va demanar és les dades del Servei d'Ocupació de Mataró. Aquí es demanen dades al SOM i ens van passar. Mira, aquestes són les dades. És a dir, l'únic que faig és destacar a partir del mes on hi ha la pandèmia, on es declara la pandèmia, mostraré un color diferent. Però, és a dir, ofertes rebudes, ofertes tancades, és a dir, no, aquí es pot anar consultant. Què més? Activitat econòmica, el mateix. És a dir, aquestes dos d'aquí, les de l'Esquerra, són les dades d'AQR, una estimació de la caiguda del PIB, que segurament serà més gran. Les del mig és d'una enquesta que van fer des del Servei d'Afectació Empresarial, una enquesta que van fer online i, a banda de la poca resposta que va hi haure, és a dir, això és el que n'hem pogut extreure. A veure, s'ha fet un document, un document és un document intern, que potser s'acaba publicant, per mi no hi hauria cap problema, i aquí el que vam decidir és ficar aquestes dues gràfiques. No era el que hi havia al principi, és a dir, al principi aquí el que hi havia eren més dades del Banc de Sabadell, la davallada en la facturació de les dades que mostrava el Banc de Sabadell respecte als darrers 7 dies i respecte a fa un mes, la comparativa per tipus de comerç. Aquí tenim aquest gràfic de com es mouen. Això és del Banc de Sabadell. Aquestes dades són del Banc de Sabadell, que les pots consultar i aquí sí que no les pots descarregar, sinó que has de fer de matxac, és a dir, has d'anar a la web i anar-ho picant. Aquí està com varia el tiquet mitjà de diferents sectors. Això, per exemple, ho han modificat a la gent del Banc de Sabadell. No hi havia tants sectors al principi, i ara moltíssims sectors. Hi ha molts més sectors que no pas dels que hi havia al principi. És a dir, ens hem d'anar adaptant en funció de les demandes. Al final jo tampoc venc aquest producte, és a dir, qui ho presenta és el meu jefe, i el meu jefe s'ha de sentir còmode. Si hi ha alguna dada que no li quadra, és a dir, com per exemple els que us comentava abans que hi havia aquí del Banc de Sabadell, va arribar un punt que va dir, ostres, no m'han de quadrar el resultat que dona aquí. Està fora i fiquem altres dades. Dades de benestar social, és a dir, el mateix que el SOM, és a dir, se demana de benestar social que ens passi una graella o les graelles que ells tenen d'indicadors i les posem aquí dintre. El mateix, habitatge, és a dir, igual que aquesta, i aquesta tampoc estava a la inicial, és a dir, a la primera versió que vaig fer. S'ha afegit, farà, potser va ser el juliol. El mateix, habitatge, l'he afegit al setembre. Em van dir que volien saber com evolucionava el tema de l'habitatge. Doncs, hem ficat dades d'habitatge, preu de venda, em sembla que això és lloguer, el nombre d'habitatges iniciats, les transaccions. Tema mobilitat. En mobilitat, clar, ara aquí només hi ha dues gràfiques. Abans hi havia la gràfica de les dades de mòbil que publicava l'INE. Quan el 23 de juny van deixar de publicar les dades, sí que ho vaig arrossegar un temps, però no té sentit que aquí es continuï publicant dades fins al 23 de setembre, per una cosa que es vol actualitzada. És a dir, el que fem és utilitzem només les dades de trànsit per la C32, les diferents sortides que hi ha a Mataró i el nombre de passatgers diari de l'autobús urbà, de Mataró Bus. Immissions, això es descarreguen les dades i es passen aquí en aquests gràfics, tampoc té massa secret. Una de les coses que tu dius, David, és a dir, que és veritat que dona aquesta possibilitat i jo ho he treballat, és el fet d'automatitzar i que se carregui soles. Això, jo treballo en R, és a dir, jo totes aquestes dades de dades obertes les descarrego, les processo en R i he estat provant i no m'ha acabat de funcionar gaire bé pujar-ho al Google Drive i que connectar aquests gràfics a Google Drive. Sí, he fet el mateix i també no m'acaba de funcionar. Ho provaré ficar al servidor de l'Ajuntament en un JSON a veure si connecta millor. Però, és a dir, és la gràcia que té. És a dir, que te les pots descarregar, pots automatitzar, pots fer un script que cada dia a determinada hora es connecti aquí, es descarregui les dades, les processi i t'ho pugi. És un gran avantatge, això sí que és veritat. I ja està. Això és una taula on ja n'apareixen altres indicadors. Està desfasada, la tinc que actualitzar encara
i ja està, i res més. No hi ha res més. És a dir, més o menys acabem fent tots el mateix. És a dir, els municipis tindrem alguna dada més i els consells comarcals, les comarques tindran alguna dada més que no tindrem nosaltres. Però, a grosso modo, tots acabem fent el mateix. M'ha fet gràcia una frase de la Sandra, que ella ha dit, i amb la qual m'identifico totalment, ella diu: nosaltres hem seguit fent la feina que fèiem fins ara. Bé, doncs aquí a Manresa ha passat igual. El que passa és que, igual que la Sandra i que els meus companys, hem hagut d'incorporar algun producte. N'hem incorporat, bàsicament, així, amb el tema de la Covid, n'hem incorporat dos. Un de molt sofisticat i que m'agrada molt i és robust i estic molt satisfet, i un altre molt senzill. El que és sofisticat em va agradar perquè nosaltres aquí a Manresa disposem d'una publicació que ens agrada, que és el teixit empresarial de la comarca, del Bages, que és una publicació que també fa una molt similar al PEP a la Diputació de Barcelona. Doncs a partir d'aquesta publicació, a partir del coneixement del teixit empresarial de la comarca, hem fet una publicació que es diu Impacte econòmic en el teixit empresarial. Doncs hem valorat que l'impacte que tindrà la Covid en més o menys 3.000 empreses a la comarca en la seva facturació serà d'uns 613 milions d'euros. Aquesta publicació és aquesta d'aquí. Té moltes pàgines, però està molt bé. I llavors, la que m'ha demanat el Pep que presentés, m'ha demanat que us presentés una de comerç, una cosa que hem fet de comerç. Clar, nosaltres quan estàvem a la fase 1, que clar, això ja sembla molt pretèrit, a la fase 1 i a la fase 2 de l'època que deia el Pedro Sánchez de desconfinament, allà volíem saber una mica les botigues que hi havia obertes, el comerç que hi havia obert a la ciutat. És que no sabíem si hi havia un 10% de les botigues, un 20%, un 60%, un 70%, un 80%, un 90%, això no ho sabíem. Clar, saber això des del despatx és impossible, amb un ordinador no es pot calcular, perquè aquí, per molt que tinguis, ni que tinguis depurat la base de dades d'activitat, de llicències, perdó, si tens la base de dades de llicències, la tens ben depurada, cosa que nosaltres no, com la majoria de vosaltres heu fet, doncs a partir d'aquí tampoc pots fer gran cosa, perquè tens les llicències, però les botigues no acaben d'obrir perquè esperen a que es desconfini tot, però no pots veure. Amb ordinador no podies veure, això ho teníem clar nosaltres. I s'havia de fer això mitjançant un treball de camp. Quan nosaltres vam tenir l'encert, o vam tenir la sort més aviat, de que havíem fet un treball de camp previ. Nosaltres havíem fet un treball de camp previ de les botigues obertes, abans de la Covid, a dues zones de la ciutat. Al centre històric, una persona havia anat amb un paper i un boli i havia apuntat totes les botigues que hi havia obertes. Obertes vol dir no que tinguin llicència d'activitat, sinó passejant amunt. És l'únic que vol dir, perquè poden haver bars que tenen la llicència, però que el bar està trencat, que el veus per dins està tot brut, ple de pols, esperant traspassar la llicència, o veus botigues de roba que ja no existeixen. O sigui que a l'ordinador ens fiàvem poc. Nosaltres ens fiàvem d'anar un tio al carrer i havíem fet treball de camp de dues zones en concret. Una, al centre històric, perquè ens interessa trimestralment fer un seguiment del centre històric, per les raons que sigui, i una altra del que podríem dir la Milla d'Or. A la Milla d'Or vam fer una publicació que es deia Clonatge comercial, que es diu Clonatge comercial, i llavors, abans de la Covid, havien fet un estudi, però un estudi de treball de camp. Havia anat una brigada a comptar les botigues que hi havia en aquella zona. Bé, ja tenim un treball de camp previ. Doncs el que vam fer, tenint la sort de disposar d'aquesta informació, vam dir, a la fase 1 vam dir, ostres, ara sí que estem en condicions nosaltres de valorar quantes botigues hi ha obertes, perquè tornem a fer un treball de camp i llavors comparem aquest treball de camp, les botigues que hi ha obertes aquí amb les que hi havia obertes abans, i sabrem el percentatge, sabrem si arribem al 70, al 80 o les botigues que són. Ho vam fer per dues zones, el centre històric i el que diríem la Milla d'Or. La Milla d'Or vindria a ser la zona on hi ha les cadenes, les franquícies, la zona de qui conegueu Manresa, doncs és la zona que hi ha, és el Passeig i Àngel Guimerà, que hi ha el Zara, el Bershka i totes aquestes botigues així. Bé, anem a compartir pantalla i us ensenyaré els dos informes que van sortir d'arrel d'això. Si anem aquí, ara us ensenyo. La ciutat d'informació. Això és la pàgina web de l'Ajuntament. Aquí veieu
Aquí els dos estudis que us comentava, aquí hi havia un... Un moment. Vale. Us ensenyo aquest del comerç. És que m'estan buscant per una reunió, més o menys, ara. Aquí ho hem pillat tot. Mireu, al maig hi havia la fase 1. Vale? Llavors, aquest informe nosaltres el fem cada trimestre. I diem, per cada trimestre, les botigues que hi ha obertes i tancades. Aquí hi havia 188 botigues obertes. Vale? Això és el que és interessant. Fixeu-vos. 226 botigues obertes, 225, 226, 231, 231 i al cap de 3 mesos 188 botigues obertes. És a dir, a la fase 1 nosaltres teníem doncs, un 80%, ja no sé on és el percentatge, això no, això és el... Bueno, si dividiu 188 entre 231 és el percentatge de botigues que tenim obertes. I nosaltres ja estàvem que a la fase 1 teníem aquest 80%. I després a la fase 2 es va tornar a fer aquest informe i abans ja teníem, doncs, ja vam pujar a unes 200 botigues. No eren les 231, però quasi. I ara, farà 2 setmanes, es va tornar a fer aquest informe i abans ja estàvem a unes 215. Això ens ha permès fer un seguiment de l'impacte de la Covid-19 en els comerços del centre històric, que és el que veieu aquí. I després, pel tema de... Aquí. I, en canvi, per la zona aquesta que jo us he dit que hi havia 2 zones, una al centre històric i l'altra zona era la zona que hi ha les franquícies, doncs aquí podríem triar o a la fase 1 o a la fase 2, perquè ho hem fet a les 2 fases. I aquí veuríeu, això ens ho han fet els nostres companys de solucions geogràfiques i aquí a l'informe, aquí veuríeu, doncs ara veureu més cap a baix, l'informe és així llargot, però bueno. A Sabadell també ho van fer, a Terrassa també ho van fer, que estan al 80%, i nosaltres estàvem, un lloc o altre ho trobaríem, això, però estàvem per aquest nivell, més o menys. Nosaltres estàvem, per sobre Sabadell i Terrassa, un 91% a la fase 1. I després a la fase 2 ja vam pujar cap al 95%. Bé, aquests 2 informes de comerç, la veritat és que tenen poca gràcia, perquè tampoc és una... Aquí no cal ser un gran economista per fer-ho. Però sí que em va agradar perquè vam saber aprofitar l'oportunitat. Vam tenir la sort que ho havíem fet prèviament i vam dir, caram, ja que tenim això previ fet, doncs anem a fer-ho, anem a fer aquest informe, perquè sabíem les botigues que hi havia obertes, no pas per ordinador, sinó que les sabíem per treball de camp, que varia molt, perquè, ja ho sabeu tots, ja sabeu el que és una base de dades i llicències. Les semblances que pugui tenir això en realitat són poques, moltes vegades. Llavors, l'encert d'aquest producte va ser aquest, que vam saber aprofitar que teníem fet un treball de camp previ. Llavors vam fer el de fase 1, fase 2, i ens vam poder comparar i vam veure una mica l'evolutiu. Clar, ara aquests 2 informes de fase 1, fase 2, inclús el de dia d'avui, se'ns ha quedat una mica desfasat. Si mirem el de dia d'avui, ja ens està una mica millor, perquè diem, ja veiem que el 95% de les botigues tornen a obrir, cosa que no podríem veure amb la base de dades de llicències, evidentment. Agrair la intervenció a les 5 companyes i companys. Només informar-vos, el que us vaig dir fa una setmana, ja hem fet la versió 7 del document de plans de reactivació. Per tant, l'actualització està feta.